dèiem al llarg de tota la setmana, la fusió de Bankia i BMN es farà efectiva dilluns que ve, dia 15, quan desapareixerà qualsevol rastre del que era la Caixa d'Estalvis Sa Nostra. Això vol dir que demà divendres serà el darrer dia per a les més de 30 oficines que tancaran les portes definitivament a la nostra comunitat. Municipis com establiments perdran l'única oficina que tenen, però també es notarà a molts de barris de Palma, la ciutat més afectada, amb 21 tancaments. Això ha provocat l'indignació de molts de veïnats que deixaran de tenir una oficina propera on gestionar els seus dobbers. De fet, nosaltres hem anat a una d'aquestes oficines que dilluns que ve ja no estaran obertes, concretament a la que està situada al carrer d'Aragó, i hem recollit opinions al respecte, no gaire bones, per cert. Demà serà el darrer dia que aquesta oficina de Sa Nostra estigui activa. No sé què en pensa. Jo som veïnat d'aquí, me fastidia una mica perquè m'entenc d'anar fora, no en tinc cap de prop. I troc que això, a cada barriada haurien d'estar més a prop una de l'altra i no haurien d'anar tan fora. Que ho trobo molt malament. Això nosaltres, 4 veïnats de per aquí, és una putada. Mal porque yo vivo aquí antes del semáforo ese siguiente y lo tenía un paso para cualquier cosa que tuviera que ir y ahora pues me tendré que ir hasta el Barguel. Jo visc aquí de bona i, la que tenim més a prop és la plaça d'aquí de Pedro Grau. Faena no, faenón. Me parece también una pena por los trabajadores, porque supongo que al final reducirán en cuanto se junten con Bankia. Si han d'anar en cotxe, problema per mullar el cotxe i tal, me fastidiaran un poc. Els que estan bé de càmera, bé, però els que estan mitjor fotuts, un problema. Más incomodidad para los que tenemos el dinero aquí dentro y más comodidad para los señores que dirigen nuestro dinero. Gent afectada, usuaris, d'altra banda, molts d'acomiadaments i Palma, ciutat més afectada, per cert, a nivell estatal. Però, en canvi, ningú ratlla de la cosa emocional de lo que va representar a Sa Nostra en qualque moment. Tothom ratlla, cada un ratlla sempre ratllant, cada un per com us toca. Sí, però jo crec que això ja va passar. Quan ja va passar a Mediterrani, ja el canvi de nom, jo crec que la gent ja va assumir més o manco aquest sentimentalisme que tu dius. Jo crec que seria una bona ocasió perquè la gent se plantejant anar a un altre ball, que tinguem més a prop. Això és el que jo me demanava. Vull dir, perquè queden a Bankia, sabent tot el que ha passat a més. Estic d'acord amb això que el tema del sentimentalisme de la nostra caixa, els nostres estalvis, l'única caixa pròpia de Balears. Aquest sentiment que ha existit, segurament això ja no hi és a dia d'avui perquè ja no existia, ara ja era Bankia i tal. Jo el que m'agradaria saber és, ja no el que tu deies, quanta gent se n'anirà, sinó quanta gent s'ha perdut pel camí. Perquè tu te diuen, ets de Sa Nostra, ara passaràs a ser de Bankia, ningú se planteja, és que Bankia ja no és aquell esperit que jo tenia, per ser de Bankia puc ser de la Caixa, per exemple. S'ha avaluat quanta gent s'ha perdut aquí o quanta gent no s'ha perdut? Perquè tothom parla que això, a nivell laboral, quant de puestos de feina se perdran i tal, però jo m'agradaria saber quanta gent... Això era Monte de Piedad de les Baleares, que no ho era, això que deien... Sí, però com que des que se va fer la conversió, que les caixes ja no existeixen i tots són bancs, aquí... Les caixes, tenim una caixa que és... La de Colònia. President. La de Colònia. Que després ampliarem detalls. Que és un molt bon exemple de gestió. Però la caixa de Colònia hi ha més gent, a part de ser de Pollença envoltants que confia. Clar, a Palma. I tant. I a Inca. El sentiment que se tenia en Sa Nostra, perquè era la caixa nostra i tal, jo crec que Però som animals de costums. Som animals de costums. Animals de costums, però que tal vegada anem perdent la confiança en els bancs. No sé si creus que això afecta o que realment la gent cau en els mateixos errats. Com van Pollencí, tenc la caixa de Colònia. Sí, però se va perdre la confiança en Sa Nostra. Hi ha una sucursal de Caixa Colònia, a Inca... Però els no el tenir... No, i a Palma. Jo he sentit molt aquest sentiment. El tema és si se perd la confiança o no se perd la confiança després de fer com aquests. Jo crec que si mos passassin les dades de clients que han perdut és evident. Ara, aquest esperit que dèiem, Sa Nostra caixa, Sa Nostra tal, haurem de reconvertir d'una altra manera. És a dir, tothom en les caixes i en els bancs ha tingut qualque problema, qualque cosa que no el fa estar bé, i haurem de trobar una energia, l'haurem de canalitzar de qualque manera, ja sigui bé com Caixa de Colònia, que és una de les poques caixes de tot l'estat que se manté, que existeix. I a més hi ha una cosa, de cada vegada més, ara veiem molta gent gran,
el tema d'internet. És a dir, jo som de Caixa de Colònia i gairebé no he d'anar a una oficina. Tota la raó. De fet, Toni, ara tot d'una xerram de Caixa Colònia. Les caixes, és veritat, i ho hem dit abans, tanquen i només en queden dues a tot Espanya, la Caixa d'Otinyent i la Caixa Colònia de Pollença. Precisament, avui volem parlar de la banca ètica com la salvaguarda d'una altra manera de fer les coses, per dir-ho d'alguna forma. Tot d'una ens acompanya i ja seu entre nosaltres Josep Cifra, president de Caixa Colònia i Fundació Guillem Cifra de Colònia, a qui donem la benvinguda. Josep, benvingut als 5 dies. Moltes gràcies. Crec que la pregunta més adequada per encetar aquesta xerrada seria quin és el secret de Caixa Colònia per seguir en un temps com els que veiem no tan òptims per la banca. Bueno, el secret no en té d'altre que mantenir-se seient una caixa, no? És a dir, hem estat molt fidels en els principis i objectius del que són les caixes d'estalvis i la conjuntura ja se va produir l'any 2008, en la crisi financera, en van rebre poc perquè teníem un risc molt poc expost a el que va provocar la crisi. Inevitable també a començament de 2018 demanar-li com ha anat l'any 2017, mirant enrere, el balanç, com ho descriuria? Per Caixa Colònia ha estat un bon any, evidentment. Hem tancat pràcticament l'any i tindrem un resultat consolidat d'entorn 2,5 milions d'euros. Haurem crescut en depòsits un 10%, més o manco la mateixa xifra en inversió creditici, on pràcticament tot el sector està en xifres de decreixement. I per nosaltres és un molt bon resultat, i especialment és un resultat que se justifica molt lligat a l'estalvi ètic de Colònia. Un fet inusual és que la gent fa cua per apuntar-se a Caixa Colònia, no? No sé si arriben a aquest punt. Però és veritat que sí que s'ha donat aquest moviment, no? Aquests darrers anys, a partir de 2010 fins ara, han tingut un creixement molt important tant en número de clients com de depòsits. Jo abans feia una percepció, ara vos contaré per què, que era que el gruix dels clients de Caixa de Colònia eren pollancins. Això és així o no? Perquè jo un pollencí una vegada va dir jo crec que som els més fidels de Caixa Colònia, perquè pollancins, com a bon pollancins, som de la Caixa de Colònia. Sí, és per tot arreu. Entendre que tot pollancí ho és i que pareix que és on tenen el principal gruix. Caixa Colònia és una eina financera, va néixer a Pollença, però està al servei de les Illes Balears. De fet, tenim oficines a totes les illes. El seu director és pollancí? El seu director és pollancí o no? El director sí. Tot i que va néixer en aquest municipi, sí que és veritat el que diu en Josep, que hi ha oficines per totes les illes. Seria lògic que no ho fos, també. Podria ser o no, en aquest cas sí que ho és. Creu que tal vegada el tancament de Bankia, també de la nostra, no sé si pot tenir clients que venguin procedents de la nostra? Pot haver-hi clients que surtin d'altres entitats financeres i puguin anar. Cada entitat financera té una conjuntura en particular. Se n'hi pot anar per necessitat, no se justificaria en aquest cas en concret, que fos una necessitat de servei, no ho veig com a tal, i pot haver perquè, com he vist abans a les entrevistes que se feien a la gent, quasi tots estaven parlant de la proximitat de l'oficina, no? Estava xerrant, i avui en dia el creixement de la banca s'està plantejant per internet, no? Però la veritat és que les persones allà on ho noten més és a la proximitat, no? Nosaltres som una entitat d'un tamany no massa gros. La nostra competència, allà on podem competir, és en la proximitat en el client, en el tracte en el client, no? Aquest és el nostre objectiu, la nostra singularització respecte a altres entitats financeres. És allà on podem competir. Llavors, nosaltres prediquem i lluitem per aquest model de banca. Possiblement, el fet que en aquest cas la nostra se convertís primer dins BMN i posteriorment se fusionés o s'absorbís per absorció a BMN pot fer que algun client que li agradés els principis i objectius de les caixes d'estalvis demanés un altre tipus de servei, més diferenciat, i que en aquesta mesura possiblement sí que tinguem un creixement de clients que poguessin venir d'aquestes entitats. Per aquí és on jo te volia demanar, precisament quan tu has dit que heu començat a créixer, coincideix més o manco en quan les caixes d'estalvi passen a ser bancs, no és veritat? Sí. Per tant, és dir, el que era realment passager, el que era l'estalvi, les caixes i la inversió dins lo social desapareix totalment
en el que són la nostra, la Caixa i companyia. Tot passa a ser automàticament una societat més com un altre banc. Sí, a més ha estat un canvi des del punt de vista bancari molt dràstic, no? Perquè estàvem xerrant d'un sistema financer on pràcticament el 50% eren bancs i el 50% eren caixes d'estalvi. La gran diferència entre un banc i una caixa d'estalvi és que un banc té un propietari, té uns accionistes, en els beneficis que els hotels es reparteixen entre els seus accionistes, és privat. Una caixa, els seus beneficis són per garantir l'activitat financera que realitza i fer obres socials, és a dir, retornar-ho en què fan possible aquests beneficis. Un canvi estratègic tan important s'ha reconvertit pràcticament el sistema financer en bancs, queden cooperatives i ja únicament dues caixes d'estalvi, Ontinyent i Colònia, i això s'ha absorbit, que és un impacte importantíssim, especialment Perdó, Josep, i tot i que només hi ha dues, l'estat de salut és òptim com per sobreviure, com per continuar? És molt òptim. Els clients són fidels, no? Els clients són fidels i també suposa un repte, evidentment. I per lo que ja ha parlat, per risc, que també és risc, l'han sabut controlar. I aquesta sensació i aquesta filosofia de pertànyer a una caixa que és d'aquí, és saber que el que motivava la gent està a la nostra, el fet de que els estalvis no se'n van d'aquí, per exemple. Això creus que encara és el que motiva el vostre gruix de clients? Nosaltres entenem que el que motiva o l'èxit que en aquest moment tenim com a entitat motiva el tracte que el client. Que el client va a una entitat, demana un servei i té aquest servei. I nosaltres el que volem, en tot cas, amb aquesta relació amb la clienta, és fer un valor afegit a l'activitat financera. Li volem donar un valor afegit. No és intranscendent el que fan els teus dobbers. No és intranscendent el que se fa amb un depòsit en una entitat o com aquesta entitat està destinant el seu crèdit. Això no és intranscendent, té una importància. I en aquest sentit sí que volem posar en valor això. Josep, però la pèrdua de confiança en el tema de les entitats bancàries, jo crec que ha fomentat més la banca ètica, un terme que ara és molt més popular, però que no tothom entén. Què és exactament la banca ètica? La banca ètica ve una mica en això, en tenir coneixement de lo que fas i de lo que els teus estalvis possibiliten que se facin, no? I la banca ètica no s'entén sense transparència. I la transparència per nosaltres és important en el que anomenem la memòria de l'estalvi ètic, on la gent que està depositant els seus estalvis a dins comptes d'estalvi ètic ha de saber, primer, quanta gent ha depositat en aquest tipus, en aquest producte, què s'ha fet amb aquest depòsit i els beneficis, en aquest cas, que se dediquen bàsicament fent donacions a entitats que lluiten per la cohesió social i el desenvolupament sostenible del territori, en quines entitats i per quins projectes. I això, bàsicament, és el que fem a la memòria de l'estalvi ètic, donant molta transparència a el que se fa en l'activitat financera. I pens que la societat balear, en aquest moment de crisi financera, que hi ha hagut tanta pressió mediàtica i tant de focus mediàtic, el que volia era aquest tipus de valors. I això ha premiat, crec, anant a l'estalvi ètic. Jo som un d'aquests que va perdre molt la fe i vos vaig trobar i jo crec que m'hauríeu donat comissió perquè vos fan molta publicitat. No seríem ètics. No seríem ètics, no, precisament per això. I molta gent, quan xerren amb ells, els hi xerr, quan me diuen que han perdut la fe en les caixes i que malauradament estan destinats a tenir els dobbers dins una caixa o dins un banc, perquè avui està així, me diuen, però és que en el final tots són iguals. I molta gent me diu que per ventura vosaltres no heu tingut en els mateixos paranys que altres caixes per fet de ser un banc petit. I la meva pregunta és, si ara vos aneu engrandint, seguireu en la mateixa línia o podeu tendir a equivocar-vos com s'han equivocat altres caixes? El nostre objectiu empresarial no és un creixement. Però si ve molta gent? El creixement ho determinarà el servei. Això mateix. Però nosaltres aquesta fórmula que hem aplicat fa 137 anys que l'aplicam. Evidentment, l'hem implementada en les diferents conjuntures que hi ha hagut. Però és la fórmula que ens ha funcionat. Nosaltres tenim un balanç molt net, és a dir, depòsits de clients, inversió creditícia i recursos propis. I això està molt equilibrat. Quan hi va haver el gran impacte de la crisi, nosaltres no ens vam haver de fusionar bàsicament perquè no teníem necessitats financeres.
És a dir, aquesta és la clau, no? Quan tu tens necessitats financeres, com he dit abans, una caixa i un banc no és el mateix. Un banc, si té necessitats de capital, pot fer una ampliació de capital. Una caixa no. Una caixa no hi ha un propietari que porti el capital. És a dir, quan Colònia està gestionant la seva inversió creditici, s'està jutjant els dipòsits i la confiança del seu client. Llavors, amb això ha de ser molt escrupolós, ha de ser molt prudent. El creixement, nosaltres sempre estem molt prudents en el que som. Renunciar a el que ets és desaparèixer. Laura, perdó, demanava el torn de paraula de Laura, que feia temps que aixecava la mà. Que ara mostrar precisament la Caixa Colònia de Menorca, molt concretament... Colònia. Se diu Colònia, no Colònia. Colònia? Colònia. Colònia? Ara. Però avui... És terrible. No, però és que ho deim tots, només ho diu bé ell, i jo crec que hem de dir en propietat. Ara que estarà tan de moda dir-ho, hem de dir bé, Colònia. Després, saps què me passa? Que després no me'n record, que me fas perdre el fil. La de Menorca, la de Menorca en concret. I són veïns meus, i he de dir que són encantadors. I veus un tipus de gent, també, aquesta gent senzilla, gent normal, no sé com ho he de dir, que van i ha de fer coses, realment, perquè hi ha moltíssima de gent que espera, i són gent encantadora, són una monada tots, i la veritat és que funcionen molt bé. Però jo vull posar un exemple, en diferència d'altres xarxes, que de vegades hi anaves, hi havia molta coa, i tu allà feies coa, en canvi jo vaig a la de Manacor, i tu fas molta coa i veus altres xarxes, gent que està allà així. En canvi, de Colònia, si veuen que hi ha molta coa, tot d'unejats altres, fins i tot el director te diu, passa per aquí i nosaltres t'ajudarem perquè no hagis de... Agilitzar. Ja que ho faig, ara jo el que m'agradaria... Una hora bona és de l'oficina de Manacor i de Demo. Ja que ho faig tan bé, perquè per lo que veig... I de com de sa gent. Sí. I de com de sa gent, evidentment. I d'aquest creixement, que ens explicaves com era, amb quins paràmetres el viviu i tal, heu arribat a absorbir, vos consta que tingueu quin tant % de clients antics de la nostra? No. No ho sabeu, no... Sabem que tenim clients que han vengut, això és evident, no? És evident. El que no tenim percentatges ni tenim origen d'on venen. El que sí és cert és que tenim més o menys localitzat quin tipus de producte està creixent i està molt lligat a l'estalviàtic, és evident. I un estalviàtic que representa valors precisament que la gent va reivindicar més. L'essència de la banca, del que entenem com a banca ètica. Josep Cifra, president de Caixa Colònia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als 5 dies, per aclarir tots aquests detalls que s'han quedat alguns pendents. Ho sé, però segur que, Toni, un altre dia segur que podrem ampliar-los. Gràcies.